El tercer lliurament d'anàlisi musical 2 correspon al període del barroc. Per abordar aquest lliurament, a partir d'una visió general, es realitza un recorregut per damunt de tots els continguts a abordar i de les tasques a realitzar. En el primer apartat, la introducció, s'aborda el concepte i la cronologia, així com quina era la funció social de la música en aquest període. Per endinsar-se en la música d'aquest període, es fa necessari analitzar els trets que la configuren, és a dir, les característiques principals. Aquestes característiques conduïren al naixement dels diferents estils d'aquest període. En l'apartat d'organologia i agrupacions instrumentals, ens endinsarem en els instruments i les diferents agrupacions que aparegueren en aquest període amb la intenció de donar respostes a les necessitats interpretatives. Al final del Renaixement, amb la Camerata Fiorentina, es sentaren les bases de la concepció de l'obra artístico-musical completa i es considera aquest període, el barroc, la consolidació del naixement de la música dramàtica, que a Espanya arribà, com a sarsuela, amb el género chico i es desenvolupà en la tonadia escènica. No pot faltar en aquesta assignatura un apartat de formes musicals, tant instrumentals com religioses, és a dir, les diferents estructures característiques que identificaran les obres musicals del barroc. Un altre dels apartats imprescindibles d'aquesta assignatura és l'anàlisi musical d'un breu fragment i conduent a adquirir les eines per extreure les característiques del ritme, el timbre dels instruments encarregats de les melodies que configuren l'estructura interna, l'harmonia, la textura, així com, a ser possible, una breu contextualització. Un apartat de terminologia ens permetrà adquirir un vocabulari específic musical per entendre i assolir els continguts d'aquest lliurament. El darrer apartat, l'anàlisi d'audició activa d'un fragment o peça musical amb el suport de la corresponent partitura, permetrà extreure totes les característiques musicals i poder contextualitzar-la. Te recomano que realitzes totes les activitats d'aprenentatge, que a més d'aprendre i facilitar-te la realització de les tasques, si bé no són computables a cadascun dels lliuraments, sí que te serviran per arrodonir cap amunt les notes finals. No dubtes en posar-te en contacte amb jo si tens qualsevol dubte, inquietud i o curiositat per qualsevol dels canals següents, mitjançant la missatgeria del Moodle, per telèfon durant les hores d'atenció a alumnes, per videoconferència prèvia concertació o, fins i tot, amb una tutoria presencial a qui li he dit. Ànim i endavant!